Molt bé, anem a fer l'exercici 3. L'exercici 3 diu, a l'instant t igual a 0, vale, un mòbil porta una velocitat de 10 metres partit per segon. Temps inicial 0 segons, velocitat inicial 10 metres partit per segon. El mòbil incrementa la seva velocitat uniformement, de manera que al cap d'un minut, és a dir, el temps final és un minut són 60 segons, vale, el mòbil porta una velocitat de 130 metres partit per segon. La velocitat final després del minut són 130 metres partit per segon. La posició inicial del mòbil són 500 metres. Què ens estan demanant? Que ens estan demanant l'acceleració d'aquest mòbil i escriure les equacions de moviment. Vale? Molt bé. Primer de tot, anem a calcular l'acceleració del mòbil. Vale? L'acceleració serà igual a la variació de velocitat en funció del temps. Vale? La velocitat final, increment de velocitat, recordeu que és velocitat final menys velocitat inicial. La velocitat final és 130. La velocitat inicial són 10. El temps final són 60 segons, mentre que el temps inicial són 0. Si nosaltres fem aquesta operació, ens dona una acceleració de 2 metres partit per segon al quadrat. Per tant, ja tenim l'acceleració. Una vegada ja tinc aquesta acceleració, has d'escriure l'equació d'espai i l'equació de velocitat, vale, per aquest moviment, que serà un moviment rectilini uniformement accelerat. Un moviment rectilini uniformement accelerat perquè, la velocitat és positiva, el mòbil es mou en un rang de velocitats positives i l'acceleració també és positiva. Vale? La velocitat, el signe de la velocitat també ens està dient, a part de coincidir amb el de l'acceleració per saber que és un moviment rectilini uniformement accelerat, ens està dient com és positiu que aquest mòbil va en sentit positiu de la marxa. Vale. Si jo escric l'equació d'espai per un moviment rectilini uniformement accelerat, fixeu-vos que has de desfer els increments, això és inicial, eh? Vale? Vinga. Espai és igual. Espai inicial, 500, més velocitat inicial, 10. Obro parèntesis, temps, menys, quan va el temps inicial? 0. Més, un mig de l'acceleració, quan va l'acceleració? 2. Per t, menys 0 al quadrat. El temps inicial val 0. Si jo faig tot això, l'espai és igual a 500 més 10 t més t al quadrat. Aquí tenim l'equació d'espai, vale, per aquest moviment rectilini uniformement accelerat. L'equació posició-temps, espai-temps. Vale? Ara anem a trobar l'equació de velocitat. Velocitat és igual a velocitat inicial més acceleració, variació de temps. La velocitat serà igual a la velocitat inicial més l'acceleració, temps menys temps inicial. Vale. La velocitat serà igual a velocitat inicial 10 més l'acceleració 2 temps menys 0. Per què 0? Perquè el temps inicial val 0. Velocitat serà igual a 10 més 2t. Vale? Aquesta serà l'equació velocitat temps per aquest moviment rectilini uniformement accelerat. Recordeu que quan construïm equacions, sempre, quan construïm una equació espai-temps, podem substituir absolutament tots els valors, excepte a l'espai i al temps. Aquests valors no els podem substituir, perquè han de quedar en funció. Igualment, en una equació velocitat-temps, jo puc substituir tots els valors, excepte la velocitat i el temps. El temps inicial sí que el podré substituir sempre, però el temps no.
Molt bé. L'apartat B ens diu quina serà la posició del mòbil al cap de 20 segons. És a dir, que quan el temps sigui igual a 20 segons, quina serà la posició del mòbil? Què hem de fer? Agafar aquesta equació d'aquí i substituir el temps per 20 segons. De tal manera que l'espai serà igual a 500 més 10t més t al quadrat, que serà igual a 500 més 10 per 20 més 20 al quadrat. I si jo faig aquesta operació, el resultat és 1.100 metres. És a dir, als 20 segons, aquest mòbil es trobarà a la posició 1.100 metres. Vale? L'apartat C, què diu l'apartat C? Quina serà la velocitat del mòbil al cap de 40 segons? És a dir, que quan el temps siguin 40 segons, quina serà la velocitat d'aquest mòbil? Doncs hem d'utilitzar aquesta equació d'aquí, l'equació de velocitat, i substituir el temps per 40 segons. Velocitat és igual a 10 més 2t, que serà igual a 10 més 2 per 40. I si jo faig això, el resultat seran 90 metres partit per segon. És a dir, que a temps igual a 40 segons, el mòbil portarà una velocitat de 90 metres partit per segon.